Doncs estem aquí al Coll de la Coma i aquesta és una finca que hem adquirit ara recentment, que consta de dues vinyes de parellada i una és de merlot, que ara el que estem fent és l'estem empeltant per reconvertir-la en xarel·lo. Tenim una vinífera que és merlot i el que fem és posar-li un ullet de xarel·lo. Llavors això se'n diu sobreempeltar, perquè estem empeltant damunt d'un empelt. El borró que posem és una ocupa. Per tant, el que vol fer la planta és això que no li és seu, agafar l'anulau, assecar-ho. Llavors l'hem d'obligar que agafi, que empelli i es quedi aquest borró. Llavors tota la vegetació que hi ha d'ella l'hem de deixar al mínim. Aquest cep que té molts dies només ha d'alimentar això. Això vol dir que amb un bon any i amb pluges que ens acompanyi, doncs l'any que ve ja tindrem, ja podrem collir. És una manera de transformar una vinya quan l'únic problema que tenim en aquesta vinya és la varietat. Estem quasi a 750 metres d'alçada i realment és una alçada molt bona i hi ha pocs xarel·los que estiguin en aquestes condicions, en aquest territori i amb aquesta alçada. Salut! Salut!